Ara arribem a la presentació de l'espai web de correcció de l'Institut d'Estudis Catalans, Criteria, i que anirà a càrrec dels dos caps dels respectius serveis, Josep Maria Mestres i Serra, cap del Servei de Correcció Lingüística, i Sílvia López i Cavaller, responsable de la unitat de correcció del servei editorial d'aquesta casa. Bé, teniu la paraula. Gràcies. Bé, bon dia. A veure, el que nosaltres us volem presentar, que això sí que és nou, això s'ha obert al públic a les 8 del matí d'avui, és el portal Criteria, que plega tots els criteris que fem servir per la traducció de les obres científiques que publica l'Institut i també per a la correcció, els criteris que hem hagut d'anar aplegant al llarg de tots aquests anys per necessitats que han anat sorgint i per qüestions sobretot de caire ortotipogràfic i científic. El primer que voldríem explicar, bé, és això que veieu aquí, el nom de Criteria és molt senzill. Nosaltres sempre, al llarg de tots aquests anys, penseu que vam començar a recollir criteris l'any 92, vaig començar jo, després la Sílvia també s'hi va ajuntar quan va entrar al servei de correcció. Sempre parlàvem de criteris, sempre hem parlat de criteris així, criteris. I naturalment a l'hora de decidir quin nom posàvem aquest espai web que pogués ser fàcil de recordar, que d'alguna manera rememorés aquest nom criteris, doncs no vam ser gaire originals i el que vam fer va ser posar el nom llatí, Criteria, només que catalanitzat, en l'estil allò Tàrraco, no? Igual, doncs, ens va semblar que aquest nom era molt fàcil de recordar i que per tant si el poses al navegador o amb el cercador Google pots passar que us surtin molts criteris que no tinguin res a veure amb la llengua, començant per la caixa i coses d'aquestes, però de lingüístics, de debò, que de moment que sapiguem només hi ha el nostre, per tant ha de ser una manera fàcil de poder-hi entrar. En primer lloc m'agradaria parlar una miqueta dels precedents i de les finalitats d'aquest web. Les finalitats ja les he començat a comentar ara, però sí dels precedents, perquè això que avui podem obrir i veureu que encara hi ha moltes coses en què s'estan treballant o que s'està esperant al vistiplau de la secció filològica, doncs no és una cosa de fa 4 dies. De fet, aquest projecte concret fa 2 anys que vam començar, però esclar, com que el fèiem estones perdudes, és a dir, quan no teníem feina, que és gairebé dir una estoneta, potser el mes de juliol i prou, doncs esclar, vèiem que això s'anava allargassant, que no podíem oferir aquests materials als col·laboradors externs i que cada vegada la cosa es complicava més. Es complicava més. Penseu que en aquest espai web hi ha 96 ítems, és a dir, 96 documents diferents. Això és moltíssim per poder treballar. De fet, no hi som pas tots 96 perquè no hem pogut acabar-los ni de lluny, però sí que ens va semblar que ja era el moment d'obrir-ho, que com a mínim els documents que estan preparats que ja es puguin consultar immediatament, n'hi ha alguns que estan en versions encara, podríem dir, provisionals pel que fa al format, però que els anirem elaborant. I a més, aprofitem sempre quan tenim estudiants en pràctiques o això, que ens poden ajudar molt a canviar els formats, a preparar les coses aquestes, llavors s'avança moltíssim. Però bé, en principi, com a mínim, d'aquesta manera ja podem arrencar d'una vegada i tornem a recuperar una mica el llibre de criteris. No sé, això potser només els més grans i els col·laboradors més antics el podeu conèixer, que això era el recull de criteris, com sempre es deia, criteris, que eren l'últim que es va poder difondre així generalment va ser aquest del 2003, estem parlant de fa molts dies, i el següent que es va fer va ser aquest del 2006, però que per causes alienes els serveis de correcció no es va poder difondre així generalment i aquest se difós amb molt poc, amb moltes restriccions. Com que això a més sortia molt car, la solució actualment, que a més era més assequible i més pràctica per actualitzar la informació i tot això, hem passat al sistema digital. Un sistema digital que fa que els documents que hi ha penjats, els documents realment de consulta, de treball, estiguin en un format que permet que si teniu una taula digital, doncs les pugueu llegir, una tauleta digital, els pugueu llegir tranquil·lament sense haver de canviar la mida ni canviar absolutament res. Són PDFs perquè, esclar, tingueu en compte que sobretot quan comença a haver-hi símbols de tota mena,
Parlo, per exemple, de la formulació del document que parla de com escriure les fórmules químiques i tot això, clar, o posava en forma d'imatge o se'ns destrotava tot absolutament. Llavors van dir, l'única seguretat és que sigui un PDF, però llavors vam haver de fer un PDF adaptat, el format és 12x18, amb uns marges, és a dir, 17x24 seria en paper, amb marges reduïts, però si vosaltres baixeu el document a la vostra tauleta no caldrà que feu absolutament res, la pàgina us quedarà perfectament conformada en la vostra pantalla. Si no, també per internet, evidentment, podeu baixar els documents, es poden imprimir, el que no es poden es poden copiar, però no es poden manipular. Com a mi intentem que no es manipulin. Vull dir, la idea és que sense, amb la màxima resolució possible que donen aquests aparells, doncs que o bé el consulteu directament en pantalla, que feu cerques en el PDF, es poden fer cerques, o que us baixeu el document i us el guardeu, com a PDF que és. No hi ha restricció pel que fa a això. Pel que fa als precedents, són aquests dos en paper, són aquests dos que heu vist, i en línia sí que hi va haver un precedent abans de Criteria, que ara la Sílvia ens l'ensenyarà, que és aquesta pàgina que encara existeix. Bé, ara els botons ja ni es veuen, estan en blanc. Aquesta pàgina la vam obrir l'any 2003 i la vam tenir oberta fins al 2004. Era una pàgina estàtica d'HTML, però tenia pràcticament els mateixos apartats que tenia el llibre. Aquest va ser el primer intent que vam fer. Per diverses vicissituds, aquesta pàgina va quedar morta, no ha desaparegut, no sé, alguna bona ànima de les altures doncs, ens va mantenir aquesta pàgina aquí, per tant els col·laboradors externs encara hi poden accedir. Si entres als criteris, fes un clic en els criteris, veureu, no? Potser perquè no ha reconegut el botó aquest. Bé, en principi encara hi són els criteris, però clar, amb una versió del 2004, han passat 10 anys. Per tant, tot això, el que esperem és que si durant aquest curs vinent podem acabar de completar tots els documents que hi ha d'haver en el criteri, llavors ja podrem tancar definitivament aquesta pàgina, que Romàs, si busqueu OCAL, la trobareu. OCAL era la sigla de l'Oficina de Correcció i Assessorament Lingüístics, en aquell moment que treballàvem la Sílvia i jo junts en aquesta oficina. Bé, encara es poden consultar aquests documents. En qualsevol cas, com que ha passat molt de temps i s'ha anat actualitzant tot molt, doncs, clar, comencen a ser ja una mica obsolets. El que passa és que no volem demanar que la desconnectin del tot fins que no tinguem els equivalents actualitzats en l'espai web Criteria. Bé, això són els precedents, la finalitat ja us he explicat una mica. La nostra preocupació, evidentment, i per això hem fet aquest espai web, és ajudar a millorar al màxim possible l'edició de les publicacions científiques que fa l'Institut. Aquesta és la primera finalitat. Per tant, tot allò que no figura en la normativa, tot allò que no estava regulat en un altre lloc, el que nosaltres vam fer van ser començar a replegar, a fer uns criteris doncs, sobre referències bibliogràfiques i altres aspectes que calia que poguéssim anar tots d'acord, és a dir, tant els correctors interns com els externs, naturalment. I això, i d'aquí ha acabat venint tot això. Què més tenim? També una mica aprofitant aquests recursos tecnològics, és que la nostra idea és que aquest portal, ja que és un portal professional, és un portal adreçat a traductors i correctors professionals que d'alguna manera col·laboren amb l'Institut, o que no col·laboren amb l'Institut, però que poden tenir interès en aquests recursos, doncs que accedint per aquesta via, entrant en aquest espai, puguin arribar també a tots els altres recursos, aquests que ens han comentat en les dues ponències anteriors. És a dir, que en un lloc o altre posarem l'enllaç, per exemple l'enllaç aquest d'aquesta pàgina de llengua que està ara fent la filològica, doncs ja tenim un apartat nosaltres, que els anirem veient, en què parla de plataformes o portals, em sembla, portals. Doncs allà hi haurà l'enllaç per anar cap allà, i llavors ja directament. És a dir, no es tracta de repetir la mateixa informació que es troba en un altre lloc, perquè tampoc no té un interès especial en aquest sentit, nosaltres fem altres coses, sinó que realment no calgui anar obrint pestanyes de l'Institut o anar passant de pàgina en pàgina, sinó que si ets un professional de la traducció o de la correcció, només entrant per aquí puguis arribar després a tota la resta de les coses que l'Institut va posant a l'abast. Per exemple, la novetat aquesta d'aquesta setmana mateixa, que és l'Atlas Lingüístic,
doncs això ho afegirem, si de cas ho afegiríem, o bé en un enllaç, o bé si ja hi ha la plataforma aquesta de llengua, doncs llavors simplement remetrem a llengua i es pot, per aquesta via també s'hi pot arribar. És a dir, i s'hi podrà arribar directament, però sabent que nosaltres aquí sempre estarem a la guait de qualsevol novetat, de coses que puguin ser interessants pel treball professional de traducció o de correcció. I bé, ja em sembla que ja puc donar la paraula a la Sílvia, que començarà ja amb la redacció i la disposició general del text. O vols que expliqui una mica l'estructura? Ah, sí, tens raó, és veritat. Sí, bueno. Aviam, sí, abans que ja comenci ja amb aquest apartat, aquest espai web està fet en dos blocs, de fet són com dos espais relacionats. Un és el que és d'accés obert, totalment, que és això que teniu aquí, aquest marc de l'esquerra resumeix el contingut d'aquest espai, i després hi ha la internet dels col·laboradors. Si vols entrar un moment. Per accedir a la internet dels col·laboradors us demanarà un usuari i una contrasenya, que seran molt senzillets i únics i universals. Per tant, nosaltres volem fer la distinció no pas per prohibir l'accés a aquests recursos a persones que no siguin col·laboradors de l'Institut, sinó perquè quedi ben clar que aquests altres recursos que apareixen aquí poden ser molt específics i fins i tot poden semblar una mica contradictoris respecte als criteris generals. És a dir, hi ha publicacions periòdiques o col·leccions que volen unes coses molt determinades, de caire sobretot ortotipogràfic. Llavors, que ho poséssim tot junt al mateix lloc, podria semblar, aquests no saben què s'empatollen perquè estan barrejant-nos coses. Doncs no, per això diem la intranet és per aquestes coses específiques només pels col·laboradors externs que estan col·laborant amb nosaltres en projectes determinats. Sí? Sí, posa el... Sí, això. Llavors, només això, i ja dic, de vegades hi ha alguna col·lecció o alguna producció periòdica que vol unes coses molt curioses, molt particulars, que s'allunyen del que són els criteris generals. Els criteris que nosaltres recomanem per totes les publicacions són els que estan en l'àmbit obert. Llavors, aquestes altres coses, per exemple, si desplegues l'IN2... aquí, aviam, abans de tot... Criteris específics de publicacions periòdiques, per exemple, aquí tenim, veieu el que hi ha al marc de l'esquerra, doncs hi ha determinades publicacions que han volgut fer els seus criteris propis d'edició amb les seves particularitats i que de vegades poden divergir una mica dels criteris generals. Llavors, per això ho posem en aquesta banda, no pas per prohibir l'accés a ningú, és a dir, un cop haurem difós amb els col·laboradors externs, l'usuari i la contrasenya ho sabrà tot Catalunya, els Països Catalans i la Vall d'Andorra, vull dir que... Però sí que volem que, com a mínim, des d'un punt de vista psicològic, mental, de dir, atenció, quan entreu aquí, això és molt particular, no us emboliqueu, és molt particular, només serveix per això. Els criteris generals, els que nosaltres recomanem, són els de fora, els que recomanem per tothom, per dir-ho així. Què més? Tornem enrere a la pàgina principal, l'espai d'accés obert, tenim unes pestanyes aquí dalt, tècnicament en diuen pàgines. Tenim primer la salutació inicial del nostre director, en Brauli Montoya, i a baix hi ha un marc en què, per dir-ho així, alliberem la secció filològica de cap responsabilitat sobre el que nosaltres pengem aquí. No és veritat. És a dir, nosaltres, sobretot amb els aspectes així més de llengua, més lingüístics estrictament, doncs demanem el vistiplau de la secció filològica abans de penjar-ho, però això no vol dir que això sigui normatiu, que això és el que és aquest quadre, que diuen sobretot que no es pensin que això és normatiu, no, nosaltres fem uns criteris per anar una miqueta més enllà del que la normativa fa, perquè necessitem publicar llibres i necessitem publicar-los bé i publicar-los de la mateixa manera, per tant allà on la normativa no hi arriba, llavors nosaltres fem un criteri interpretatiu, per exemple un dels que no estan penjats aquí, que estan pendents encara, estan subjudice de la secció filològica, és un criteri sobre l'apostrofació davant de les lletres i els noms de lletra d'alfabets no llatins. Ens hi trobem cada dia perquè tenim una Societat Catalana d'Estudis Hebraics que evidentment això ho fa servir cada dia i llavors els havíem de donar una solució. Aquesta solució la vam sotmetre inicialment al que llavors era el president de la secció filològica, en Joan Martí, però de tota manera ara la secció filològica té per mirar-s'ho, acabar-s'ho de donar-nos el Nil Obstat simplement, però que no vol dir que, per exemple, els criteris de majúscules ja té el Nil Obstat, i per això aquests sí que hi són, i són molt extensos, l'ha mirat a fons l'Oficina d'Onomàstica i ens han donat el vistiplau, però no vol dir que sigui normatiu. Bé, en fi,
però ho apliquem. És a dir, si tu corregeixes per l'Institut d'Estudis Catalans i no apliques això, no et pagarem. Per tant, això de la normativitat és una mica relatiu, però bé, és igual. En qualsevol cas, amb això la secció filològica també es queda més tranquil·la, que nosaltres no pretenem fer la gramàtica en comptes de la secció filològica ni de lluny, nosaltres som aplicadors de la norma. Si ells fan la norma, nosaltres l'apliquem, i si no hi ha norma, ens la inventem. Bueno, fem una proposta, diguem. Això és la primera pestanya, la segona pestanya. Llavors, un cop ja ha quedat clar això, que nosaltres només som professionals de la llengua i no pretenem fer de filològica en comptes de la filològica, hi ha una presentació de la Sílvia i meva, bé, dels dos serveis, si voleu, una mica més tècnica, però és només allò, les coses aquestes formals, que expliquem una miqueta d'on venim i on volem anar i què pretenem i ja està. Després hi ha els crèdits, com sempre, hi ha d'haver crèdits. També estem amb una llicència Creative Commons, vull dir que en aquest sentit, per això dic que us podeu baixar els fitxers, us els podeu imprimir, podeu fer el que vulgueu, però no els remeneu, sisplau. I llavors els autors, en aquest cas els responsables d'aquesta publicació, doncs són les dues unitats de correcció que hi ha a la casa, el servei de correcció lingüística i la unitat de correcció del servei editorial. I a més amb l'ajuda, evidentment, d'en Santiago Muixac, que sense ell malament aniríem per fer aquestes coses. Jo cada vegada ja estic tornant a preguntar com es fan les coses. I a més hi ha hagut tres col·laboradores que han participat molt estretament en l'elaboració d'aquest espai web, que són la Francina Palleres, la Carla Soler, que la tenim aquí també, i la Mireia Trias, que també és aquí, que ja és una col·laboradora assídua, que també col·labora en la plataforma aquesta que dèiem abans del CIT. I qui més? Ja ningú més, no? No em deixo ningú. Bé, i l'última cosa, la pestanya aquesta o la pàgina aquesta de contacte, aquesta pàgina de contacte us hem posat una adreça electrònica que es diu criteria@iec.cat, criteria@iec.cat, per si voleu fer cap observació, cap comentari, cap petició en relació amb tots aquests criteris exposats aquí, perquè de vegades, malgrat que nosaltres ja intentem ser molt exhaustius en els temes que toquem, doncs pot ser que algun aspecte o bé ens equivoquem i a sobre ens contradiem nosaltres mateixos, o bé dius, escolta, això no ho ha estudiat ningú, no? És com una consulta que va arribar no fa gaire aquí a l'institut i va acabar espetegant el meu cervell, com acostuma a passar de vegades quan hi ha coses rares, i que abans ho comentava amb algú, em van demanar quina puntuació s'havia de posar amb una conversa telepàtica en una obra de ficció. Encara ho estic rumiant, no? Al final la solució de compromís va ser dir, mira, com que els pensaments van entre cometes, podria ser també entre cometes, però necessitaria veure el text, perquè és clar, una cosa és un pensament i una altra cosa és una conversa, dos que pensen a l'or, en fi, no ho sé, potser ens haurem d'inventar algun altre sistema, però vull dir que de vegades et pregunten coses que dius, et deixen parat i dius, mira, tanta cosa sobre puntuació, tot el manual d'estil sobre... I amb això no hi havíem pensat, i Joan, no sé per on pares, però en fi, sempre hi ha gent que aconsegueix sorprendre, Bé, i ja està, i després hi ha l'accés aquest a la internet dels col·laboradors, que els col·laboradors, doncs, segurament el que farem, no n'hem parlat amb la Sílvia, però suposo que farem un correu allò urbi et orbi a totes les col·laboradores i col·laboradors per fer-los saber l'usuari i la contrasenya. L'usuari ja l'heu vist, la contrasenya si fa no fa, i ja està. I amb els altres, si ho voleu saber, doncs ens ho demaneu i sense cap problema, que ja dic, no es tracta d'amagar res, sinó que es tracta que tingueu molt clar que quan entreu aquí us esteu ficant dins de casa, per dir-ho així. Llavors aquí poden passar coses rares que dius, i això com lliga? Som així, en aquesta casa som així. Bé, i ara sí que ja deixo la Sílvia que comenci a parlar de la redacció i la disposició general del text, aquest primer bloc. Sí. Bon dia. Començaré parlant d'aquests epígrafs, aquests blocs que hi ha en l'espai públic, en accés obert. Hi ha 9 grans blocs, són aquests que teniu aquí. Se sent bé? Sentiu-ho gaire. Costa molt més, has de parlar més de prop. Així? És que tinc tantes coses aquí. Vale.
Doncs deia que hi ha 9 grans blocs. El primer és el que fa referència a la redacció i la disposició general del text. Dins d'aquests blocs hi ha subapartats. El primer parla de les recomanacions per a la preparació d'originals que s'han de presentar perquè siguin editats. I dins d'aquest bloc hi ha 3 documents que aquests sí que els tenim penjats, que els podeu veure. Aquest és el primer, que són el primer és criteris i requisits de presentació d'originals al Servei Editorial de l'IEC. Aquest document ha estat elaborat pel Servei Editorial de l'IEC i va ser aprovat pel Consell Permanent el maig del 2011. Recull els requisits que hauria de complir un original per poder iniciar el procés editorial. L'original que arriba al Servei Editorial ha de tenir les característiques següents. Ha de ser un original complet, a excepció de les publicacions periòdiques que es poden lliurar en 2 cops. Evidentment, s'han de lliurar les versions definitives dels originals i des del principi cal saber totes les parts que ha de tenir l'obra. Per això cal que hi hagi una taula o un sumari i que es digui explícitament quines parts encara falten perquè, per exemple, s'hagin de confegir més endavant, com poden ser els índexs, els annexos, la llista d'abreviacions, etc. També cal que es comuniqui si hi ha algun text en altres llengües que no sigui el català o el castellà, perquè en aquests casos també caldrà corregir o traduir els textos segons se'ns indiqui. Pel que fa als requisits formals, es demana que l'original es lliuri en paper i en suport electrònic. Cada unitat del Servei Editorial demana uns requisits específics que també s'especifiquen en aquest document. Ara hi entrarem perquè el veieu. És aquest document que conté una taula i llavors aquí hi han explicats tots aquests criteris que ara us comentaré que són els més importants, però n'hi ha més. Perquè veieu una miqueta com és el document. Doncs, com us deia, la unitat de correcció editorial... Espera. Per aquí? Sí, pots tornar enrere. Sí, torno enrere. Sí, deixa. Ah, no, doncs torna a la pestanya. A la pestanya que aquest, no? Aquesta. Va. Si em permets un moment... Ai, sí, tant. Torno allà a la pestanya. Sí? Sí. Un moment. A veure, la presentació ideal que nosaltres pretenem fer de tots els documents és aquesta que podeu veure que ara estava explicant la Sílvia. Hi ha una imatge de la primera pàgina de la portada o la coberta, depèn del que es tracti. Aquesta portada, pàgina o coberta, fent un clic allà també s'hauria d'obrir el document. De moment només s'obre la imatge, es fa més gran la imatge, però res més. I després, a més, hi hauria un enllaç en aquest text de presentació. És a dir, que el sistema és una cosa molt simple, molt senzilla per anar al gra directament. Simplement és això. Llavors, aquesta és l'aparença que més o menys tindran les pàgines un cop acabades i veurem que amb d'altres només hi ha l'enllaç perquè encara hi estem treballant o el que sigui, però aquesta és el que nosaltres voldríem poder fer. Ara mateix per arribar al document, com aquesta imatge que teniu aquí realment és una imatge, per arribar al document heu de clicar el que hi ha en vermell, aquests criteris i requisits. Aquí sí que hi accediu directament al document, que és aquest d'aquí. Bé, doncs, continuo. Sí, com anava dient, doncs, que cada unitat del Servei Editorial demana unes coses diferents. Per exemple, la unitat de correcció editorial, pel que fa al text general, demana que estigui en cos 12, que les notes siguin en cos 10, més petites, que el tipus de lletra sigui Times New Roman, perquè sigui més clara i entenedora, que hi hagi marges, que hi hagi un interlineat d'un espai i mig, que l'original estigui paginat. La unitat de producció editorial demana que els gràfics estiguin en un format obert per poder-los manipular i que les imatges també estiguin en JPG i que tinguin bona resolució. Aquestes imatges o aquestes taules han de figurar dins del text allà on pertoca i també en un document a part. Altres requisits que es demanen estan més relacionats amb la part de gestió de la publicació, com ara una sinopsi de l'obra, és a dir, una breu descripció en què s'expliqui el contingut, els objectius, etc., perquè aquest text es podrà fer servir per elaborar el text de la coberta posterior del llibre, en el cas de les monografies, però també pot ser útil pel servei de comunicació a l'hora de difondre i promoure la publicació de l'obra. També cal consignar les dades de les persones responsables de la publicació, ja sigui l'autor, el curador o la persona de contacte. I d'altra banda, també caldrà saber si hi ha possibles col·laboracions en la publicació de l'obra o si hi ha previst algun conveni o contracte amb alguna altra institució o editorial.
En el moment de lliurar l'original, cal que es comuniqui si la publicació està subjecta a algun calendari específic, per tal de poder establir una periodització de les fases des del principi, ja que això condicionarà els terminis de lliurament de la feina. També cal establir el tiratge de l'obra. I tenir en compte si la publicació o part de la publicació es pot fer en suport electrònic i aprofitar així doncs, les noves tecnologies. Llavors, totes aquestes qüestions cal saber-les des d'un bon principi, d'una banda per poder-nos fer càrrec de quin tipus de publicació tenim al davant i quines especificitats té, i d'altra banda per poder elaborar el pressupost de l'edició de la publicació d'una manera acurada. En aquest document, tal com us deia, trobareu aquests criteris i d'altres que també es demanen i aquests més explicats, més especificats. Bueno, no sé. Sí, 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 ja vaig més ràpid. Vale. Llavors, en aquest mateix apartat tenim dos documents, la preparació dels originals, que la preparació dels criteris per als autors amb l'any d'edició al darrere, i la preparació dels originals, criteris per als autors amb l'any de publicació al davant. Veieu, aquí podeu accedir al document, però no hi ha encara aquesta imatge que us comentàvem. Bé, a veure, aquests dos documents provenen d'un document anterior que sortien els criteris que teníem fins ara, que tenia la voluntat de... anaven adreçats als autors perquè apliquessin els criteris que s'hi recollien, de manera que si aplicaven aquests criteris facilitaven posteriorment la feina de publicació, les tasques de revisió lingüística i d'edició. Llavors, com que el nom d'aquest document era molt similar al que acabo de comentar, doncs li vam canviar el nom i ara per això està més especificat criteris per als autors. Què recullen aquests dos documents? La diferència és això, l'any de publicació en la bibliografia, al davant o al darrere. Què recullen? Doncs recullen els criteris específics que hem comentat abans en el document del servei editorial, més algunes qüestions molt més concretes de correcció, com ara, per exemple, que els títols no han de portar punt final, es fan algunes distincions entre els usos bàsics de la cursiva i de les cometes baixes, es fan quatre indicacions sobre les abreviacions, etc. Llavors, si els autors des del principi preparessin els textos tenint en compte aquests criteris, bé, seria menys feixuga la part de correcció i la part d'edició. Sí, si em permets. Sí, a veure, podeu pensar, home, i per què tenen dos criteris de presentació d'originals, no? L'any al darrere i l'any del davant. Doncs bé, això és una cosa que no hem aconseguit mai posar d'acord tot l'institut. És a dir, hi ha determinades branques d'especialitat que volen sempre posar l'any al davant, en les referències bibliogràfiques, sobretot, i n'hi ha d'altres que el posen al darrere. No és ben bé la partició entre ciències i lletres, però s'hi acostaria. Llavors, com que no hi va haver manera que es posessin d'acord, perquè fins i tot una vegada van fer una mena d'enquesta i ens va arribar de tot, van dir, mira, deixem-ho estar a gust del consumidor. Si volen l'any al davant, al davant. Si volen l'any al darrere, però una cosa o l'altra. I van dir, i més criteris, no. L'any al mig, no. Van dir, deixem-ho així i més o menys tothom doncs, també s'hi ha posat bé i per tant només el que demanem és coherència. És a dir, que si comencen posant l'any al davant no ens el posin al darrere a mig fer, o si ho fan els ho canviarem. O si són unes actes, com ens passa moltes vegades, actes de congressos, la meitat dels autors amb l'any al davant, la meitat dels autors amb l'any al darrere. Fantàstic, no? Llavors parlem amb el curador i decidim com ha d'anar allò i tothom igual. Vull dir que això després veureu que quan parlem de les referències bibliogràfiques tornarem a dir amb l'any al davant, amb l'any al darrere. Bé, llavors dins d'aquest primer bloc hi haurà, que ara no hi és, el segon apartat que parla de la disposició de parts específiques del text. D'una banda tindrem un text sobre les il·lustracions i d'altra banda un document sobre els qüestionaris d'elecció múltiple, que és una cosa molt concreta que es va haver d'establir. I finalment, en aquest tercer apartat del primer bloc, altres aspectes de disposició i ordenació del text, hi ha dos documents que són aquests que comentava el Josep Maria abans, que estan pendents del vistiplau de la secció filològica.
Llavors, quan tinguem el vistiplau, ja els penjaríem aquí. Molt bé. Ah, sí que ara toca parlar del segon bloc. No? Tanques això. El segon bloc, que són els criteris per a la redacció i la correcció de les pàgines web. Esclar, com que cada vegada es publiquen més coses en el web de l'Institut, i de vegades doncs, també en determinats documents apareixien doncs, informacions sobre què s'havien de fer, si s'havia de fer un clic, si no sé què, què passa entre la màquina, la relació entre la màquina i l'usuari o l'usuària. Nosaltres al final vam acabar establint que l'usuari s'adreça de tu a la màquina i li diu imprimeix, no? Tanca, i en canvi la màquina ens ha de tractar de vos. Llavors, si voleu tal, feu això, podeu adreçar-vos, escriviu-nos, i això és un joc que si l'entens i s'aplica bé, no t'equivoques mai. És el problema del castellà, que ho fan en tercera persona, és que no saps mai de qui està parlant i amb qui està parlant, no? O ja no parlen amb ningú perquè diuen imprimir, bueno, subscribir, vull dir que realment es perd molta informació i de vegades dubtes sobre què has de fer. D'aquesta manera, amb aquest joc que nosaltres proposem, que de vegades veiem que també en el web de vegades no l'estan aplicant, doncs creiem que això pot funcionar. Llavors aquest criteri simplement explica aquests detalls, explica aquests detalls i també com referir-se a determinades parts del teclat de l'ordinador perquè hi hagi una denominació uniforme. I passo ja als criteris ortotipogràfics. Sí, que corresponen al bloc 3. Llavors, en primer lloc tenim la transcripció fonètica segons l'Associació Fonètica Internacional, que el que teniu aquí és un enllaç al document que abans en Pau Vidal s'hi ha fet referència. Sí. Aquest sí que el reproduïm. Hem dit que les coses que hi haurà en el portal de llengua simplement hi remetrem, però aquest sí que el recollim perquè nosaltres a l'hora de corregir moltes vegades en textos de llengua, en textos filològics, ens trobem transcripcions fonètiques, llavors això ens toca molt, molt de prop i per tant pensem que és més pràctic que ja hi sigui aquí, que ja estigui posat aquí. Tant el text com, si obres el document de baix, que abans... El de baix. Aquest. Si no m'equivoco, això és la taula... Ah, fantàstic. Bé, res, això és que he fet malament l'enllaç jo. Sortiria aquella taula que hem vist que no sabíem si l'havíem de llegir de costat o, doncs ens apareix sencera llavors, ens apareixeria sencera que és l'última versió de l'AFI de l'Alfabet Fonètic Internacional i l'altre és el document mateix de la filològica. D'acord, sí, sí. D'acord, doncs el segon document que teniu aquí és un clàssic en la correcció, regles d'ús de majúscules i minúscules. Amb aquest document encara presumim que són els criteris més extensos i més detallats de majúscules que hi ha, que coneguem nosaltres per la llengua catalana. Encara podem presumir d'això, no coneixem cap altre text que entri més, que tingui més exemples, ja ho veureu, perquè al final hi ha un índex d'exemples, penso que aquest sí que pot ser ben útil, i a més aquest ha passat el vistiplau de la filològica, per tant... En aquest format té 97 pàgines. Us feu una idea de l'extensió. Però per això dic, hi ha l'índex. I si no, cerqueu. Amb control, ja sabeu, control F és? O... Sí, control F, no? Per exemple, busquem amb control F Ofiuc. Enviar-hi la U. Ofiuc. Sabeu què és l'Ofiuc? O el serpentari? És, segons alguns astròlegs, diuen que és el 13è signe del zodíac. Però estan barallats, perquè esclar, ara totes les cartes astrals s'haurien d'engegar d'ida. Vull dir que... Doncs això és un canvi que ha fet la secció filològica en l'última actualització d'aquestes que s'ha comentat abans. Veu que surten les novetats, que els canvis que es fan en el diccionari normatiu? Doncs en l'última llista la secció filològica ha decidit que els signes del zodíac van a majúscula. I com ho ha decidit? Ho ha decidit per defecte, és a dir, suprimint l'excepció signe tal del zodíac. Ha desaparegut. Ara és la persona que ha nascut sota aquest signe. Una mica enredat d'entendre, però és a dir, jo sóc aquari en minúscula, però el meu signe és el signe zodiacal d'aquari, és a dir, en el fons estàs fent referència a la constel·lació. És a dir, continuarem fent servir com normalment en minúscula, però la paraula aquari ha desaparegut del diccionari normatiu com a
signe del zodíac i ha de passar a l'enciclopèdia, és a dir, a l'obra que recull els noms propis, com a signe del zodíac. Ara, per la resta, continuarem fent-lo servir minúscula. Costa una mica d'entendre i per això fixeu-vos que nosaltres aquí encara no havíem gosat posar cap exemple perquè no acabàvem d'entendre què coi passava i vam demanar l'assessorament de les oficines lexicogràfiques i ens ho van explicar ben explicat. Ara, molt bé. D'acord. Llavors ja posarem exemples. Llavors, ara ja ho entenem i ja podrem posar un exemple. Però els signes del zodíac, sapigueu que ara són noms propis, els signes en si, i que sempre ens hi hem de referir com signe zodiacal de el que sigui. De. Si no, si diem que tal persona és aquari o els aquari... a més, ara aquests noms comuns són invariables. És a dir, que no podem dir els aquaris, els capricorns, els verges... No, bueno, els verges, no, això és una altra cosa. Som els verge, els aquari, els capricorn. És a dir, és invariable el mot. El drae són més espavilats, bueno, són espavilats d'una altra manera, han decidit que aquestes paraules són adjectius. Substantius adjectivats, que és un joc de paraules, però interpretant-lo com a adjectiu no tens tants dubtes, perquè llavors si dius que ets aquari, com ets, si dius si ets blanc o si ets pell roig, o s'entén més fàcilment. I de fet, esclar, el que ens diuen a la filològica és que és un adjectiu substantivat. I els altres són un substantiu adjectivat. Bueno, és igual. Només sapigueu això, que és una novetat, que si heu d'escriure el nom del signe com a tal, és a dir, l'heu d'escriure en majúscula i a més ja no el podreu trobar al diccionari normatiu, sinó que haureu d'anar a l'enciclopèdia per veure que aquari és no sé què, patim patam, el que sigui, el 12è o 13è, no sé quin signe hi ha. I el serpentari i l'ofiuc, que de fet, si nosaltres vam tenir curiositat per buscar això, va ser perquè en un text ens va aparèixer el serpentari, que aquest encara no tenia carta de naturalesa, i em sembla que no surt al diccionari normatiu, doncs remenant, és allò que estires un fil i t'acaba de sortir un capdell. Doncs, llavors vam veure tota aquesta problemàtica que hi havia al darrere que no teníem prevista. Però bé, per si de cas sapigueu que aquest signe no nat es diu serpentari o ofiuc. També en majúscula, naturalment, si estem parlant del signe zodiacal. Perdó, eh? Bé, aquest és un dels exemples d'epígrafs nous. N'hi ha d'altres també, com la classificació internacional dels sols, arran d'uns textos que han hagut de corregir el servei de correcció lingüística, el servei que porta el Josep Maria, doncs s'ha hagut d'establir tota aquesta terminologia relacionada amb els sols i al final d'aquest document, bé, això ja m'he anat una miqueta, trobareu doncs, uns quants fulls, això... Sí. Tot això d'aquí, un parell de pàgines, tres fulls afegits sobre tot aquest tema dels sols. Sí, aquesta feina que parlava el doctor Lagret de normalització en català de terminologia internacional l'hem hagut de fer absolutament en el cas dels noms dels diferents estrats que hi ha als terrenys, etcètera. Perquè només els diccionaris recollien un parell de casos només, els més coneguts, però esclar, aquí t'apareixen, si ho mireu, Aren, Argit, el Boll, noms raríssims, que esclar, ho fan els americans i els americans ho fan de vegades pensant com si fessin servir el llatí, com fan per exemple amb els elements químics, per exemple el Copernicium, que és el Copernici, que és l'element químic que han dedicat a Copèrnic. Doncs, esclar, ells ho fan en anglès, però llavors ho fan a la llatina. I llavors nosaltres ho hem d'adaptar com si ho estiguéssim adaptant de la llatina, no? Adaptant del llatí, una cosa una mica estrambòtica, però, clar, en aquest cas, com que teníem dues obres en què sortia tota aquesta classificació dels sols, que és una classificació molt detallada, nosaltres només arribem, em sembla que fins al tercer nivell, no sé si n'hi ha set de nivells de classificació, doncs vam quedar amb el responsable, amb en Jaume Porta, que és el president de la Societat, a més a més és membre de l'Institut i president de la Societat Espanyola de Ciències del Sol, doncs de fixar ja els termes en català fins al tercer nivell, i són els que trobeu aquí ja recollits. Sí. Llavors, aquest document, a part de tenir edicions, també té modificacions per tant, cal llegir-se'l en calma perquè, per exemple, un criteri que s'ha modificat internament, diguéssim, arran d'una observació de l'oficina d'onomàstica, era una qüestió toponímica
que en principi tot topònim té un accident geogràfic, té una part genèrica i una part concreta. La part genèrica va en caixa baixa i la concreta va en majúscula. Nosaltres fèiem l'excepció que quan tots els elements que formaven part del nom del lloc geogràfic eren noms comuns, totes les parts d'aquell nom es posaven en majúscula. Un moment, que buscaré un exemple. De pressió has de buscar, no? En singular. No, és el cas aquest. Per exemple, abans, depressió prelitoral catalana, com que tots són noms comuns, aquest depressió, aquesta paraula, també anava en majúscula. Ara no. Ara segueix el criteri general de posar en caixa baixa el genèric, com la resta de topònims, i mantenir prelitoral i catalana en majúscula. Sí, això que ens podia fer estrany una mica a nosaltres, perquè estàvem acostumats a fer-ho d'aquesta altra manera, si pensem en Plaça Reial, doncs tampoc no és tan estrany. Sí, és marcar el genèric tal com es marca la resta de topònims, sense pensar si for tot l'accident geogràfic és comú o no. Llavors, per exemple, un altre canvi de criteri. Per exemple, està en aquest epígraf, l'1.1.2, que abans es deia cognoms aïllats i prou. I en aquests casos, quan el cas d'Horts, per exemple, quan el cognom no va precedit del nom, anava aquesta preposició d'anava en majúscula. Arran d'una observació també de l'Oficina d'Onomàstica, doncs s'ha modificat el nom d'aquest epígraf, ara es parla de cognoms catalans aïllats, i l'Oficina d'Onomàstica considera que no hi ha cap motiu lingüístic per posar aquest de en majúscula quan aquest cognom no va precedit pel nom i per tant s'ha de posar en minúscula. Per tant, aquest canvi ha fet que nosaltres hagin de modificar el nom de l'epígraf i els casos. No? Per la resta de llengües tot continua igual. Sí, baixo, també us volia dir això, que quan us mireu aquests criteris cal llegir-los amb molt de deteniment perquè hi ha moltes observacions, moltes remarques i les notes a peu de pàgina contenen informació que és molt important també, que expliquen moltes coses. Aquí la nota 3 doncs, explica el motiu, el per què l'Oficina d'Onomàstica ha decidit fer aquest canvi i què passa si es tracta d'una altra llengua, si aquesta partícula surt en una altra llengua. Sí, anem a l'altra. Sí. A veure. Torna a la pàgina. Ara em toca les referències. No, hem de parlar de la simbologia i formulació. No? Ah, sí, toca tu, esclar. Bé, a veure, el document següent, anirem de pressa perquè no entrarem en detalls, perquè si no, bé, ves a la pàgina. Sí, un segon. Aquí, sí, això sí, va. El document següent és justament el document que tracta de la... A veure com ho diem aquí... De la simbologia i la formulació en els textos científics. És tot allò de les fórmules físiques, químiques i matemàtiques que molts alumnes de l'Autònoma ja han patit i que han superat i que ja saben aplicar. Doncs aquí hi ha el document complet que és bastant més... És a dir, això ja és per un segon grau, per dir-ho així. El que expliquem nosaltres són les beceroles, però el que hi ha aquí ja hi ha més teca, ja s'ha de dominar més, però és també l'element, és l'eina per poder consultar, sense haver de llegir les obres de la IUPAC, que a part d'estar en anglès, tampoc no és una especial dificultat, però que ja, llavors ja tenen una altra dimensió considerable, però aquí ho tenim resumit en català i totes aquestes coses. I si de cas passem doncs amb una altra cosa... Doncs a veure... De l'apartat 3 ja no us comentaríem res més, ens aniríem a l'apartat 4, que és sobre les referències bibliogràfiques. Hi ha com dos blocs, els que són una llista, els criteris que són per elaborar referències bibliogràfiques com a llista al final d'un article, d'un capítol o d'una monografia, i el document relatiu a la composició de les referències bibliogràfiques però a nota a peu de pàgina.
D'acord? Aquí també trobareu aquesta distinció entre l'any de publicació al darrere i l'any de publicació al davant. També és un document que ha crescut considerablement, perquè, a veure si puc accedir. Ara. Hi era un document força dens abans, però ara s'ha subdividit, s'ha subdividit perquè ha crescut tant que hem preferit fer dos documents diferents segons les necessitats de, bueno, del corrector, depèn de si es troba l'any d'una manera o d'una altra. Llavors, tingueu present que ara s'introdueix, els criteris que teníem fins ara han quedat molt obsolets perquè només feien referència a com s'havia d'elaborar les referències bibliogràfiques en paper. Del que trobàvem eren sempre llibres que s'havien publicat en suport paper. Ara no, ara és que la trobem en paper, en trobem en línia i en trobem en doble suport. Tot això ha requerit determinar una terminologia de com s'ha de redactar aquest tipus de referències i és el que teniu aquí. D'una banda, doncs, veieu els tres suports, paper, línia i doble suport, tant si és una monografia com si és part de monografia, publicació en sèrie o part de publicació en sèrie i normes editades a part. Llavors, hi ha algun criteri que varia respecte al que els criteris anteriors, això ja és, potser és més adreçat als col·laboradors externs, per tant, bueno, convindria que també us els anéssiu mirant. Sí, això del doble suport resulta que torna a ser un altre trencacolls, perquè el doble suport, fins no fa gaire, més o menys, era o tenies el document en paper o tenies el mateix document en PDF, exactament la mateixa edició. Actualment això ja no és així. El mateix diccionari enciclopèdic de medicina que tenim penjat al portal del CIT resulta que ja no és cap de les edicions en paper ni tan sols l'edició en línia que encara té enciclopèdia. Llavors amb això s'ha d'anar molt en compte. Quina és la solució? Només n'hi ha una. Si els documents no són idèntics, han de tenir referències separades, encara que n'hi hagi dues o tres o les que facin falta. Quan parlem aquí de doble suport vol dir que tant el paper com el document en PDF és exactament el mateix document. És allò que fas el PDF abans d'imprimir, doncs així penses i així, d'acord, és doble suport. Si no, tens suports diferents. És a dir que de vegades la cosa es pot, realment, si treballes amb suports diferents, doncs se't pot complicar molt les referències per culpa d'això. Bé, doncs sí, bàsicament ja està. La manera d'exemplificar-ho, tindreu doncs, un requadre base amb la informació que ha de contenir aquella referència bibliogràfica i a sota teniu els exemples. I ja està. Doncs, ara... Sí, pel que fa a la referència bibliogràfica, a veure, aquí hi ha un document curiós, si tornem a la pàgina fora, sí, ara vaig. Que és aquest de les piulades del Twitter. Tenint en compte el lloc on treballem nosaltres, jo en fi, no m'hauria imaginat mai que en un text científic es posaria com a referència bibliogràfica una piulada al Twitter. Doncs sí. I és clar, problema. Ah, i com el puntuem? Doncs ja hi som. Doncs bé, tenim un documentet que és aquest, ah mira, veus, que és aquest, que és la proposta que hem fet nosaltres de moment per sortir del pas si ens trobem una obra amb qui algú se li acut posar a les referències bibliogràfiques les pilotes del Twitter, perquè clar, no li traurem la referència, no? No, com que no sabem com puntuar-hi, el traiem, no? Jo no sé fins a quin punt això és científic, la veritat, que algú faci un comentari al Twitter, bueno, aquell que va descobrir aquell suposat missatge alienígena i va fer uau, no? Aquest potser sí que podia haver fet una piulada dient uau, però això, tant com per posar-ho en una bibliografia, doncs la veritat, no s'ho mereix. No? I l'altra qüestió és la composició de les referències bibliogràfiques a peu de pàgina, que també arran de totes aquestes històries dels dos suports, que a més les referències a peu de pàgina, depèn de si hi ha una bibliografia al final o no n'hi ha, pot ser més llarga o pot ser curta, n'hi ha més d'una manera de fer-les, bueno, se'ns ha complicat tant que encara estem treballant-hi. Tenim uns criteris previs, els tenim, però ja no els despengem perquè estem acabant d'elaborar aquesta part del que en diem, bueno, que jo he proposat que en diguem referències sintètiques. No en dic abreujades ni escurçades, perquè ben bé no és que escurcis res, la informació que poses la poses sencera, en poses poca però en poses sencera, i no és abreujada perquè de vegades les revistes científiques justament abreugen el títol de la revista, i això és un sistema habitual. Per tant, al final vaig buscar un adjectiu que no es pogués confondre amb una altra cosa, però
Això no trigarem gaire a penjar-vos-ho, això segur, però també serà un document bastant llarg. Què més? Tenim qüestions de lèxic i onomàstica. En qüestions de lèxic i onomàstica, aquí és on t'atopem amb la filològica. Aquí és on la filològica hi té més coses a dir, amb aquestes. Inquisició en el sentit de posar-nos una mica de fre, no? De dir-nos, això ho volem veure, això ja ho veurem. Hi ha un Braulí que està aquí, sort que ell no és dels més durs de la filològica en aquest aspecte. La primera cosa que hi ha, curiosament, per això és la llista de membres de l'Institut. Una cosa que jo em vaig plantejar i que em vaig trobar al començament de treballar en aquesta casa és que de vegades no sabíem ni com ens dèiem, com se diuen els membres de l'Institut. És gros això, vull dir que no sapiguem com se diu un membre de l'Institut. Doncs l'única manera perquè això no tingués cap problema era demanar al gabinet de la presidència que ens passés actualitzada. Aquesta llista que ara hi ha penjada és vella, és del 2007 o no sé quan, és culpa meva perquè no li he demanat a la cap del gabinet, però que em passi la llista i llavors tenim la forma canònica de tots els membres de l'Institut. No vol dir que hagin de posar els dos cognoms, però que posem el nom com el posem, hem de comprovar, això sobretot pels col·laboradors externs, hem de comprovar la llista, perquè és aquesta la forma que s'ha de fer servir en les obres de l'Institut i en tots els textos de l'Institut. I moltes vegades hem de corregir els noms, ara potser ja no tant, però al començament moltíssimes vegades. El segon document són les sigles d'òrgans, programes i publicacions relacionades amb l'Institut, ja veieu que això és bastant intern, però que bé, és igual, qui hagi de parlar de l'Institut, doncs IEC, DIEC, ja sabeu això del DIEC 2, tothom ja parla del DIEC 2, com si fos la cosa més normal del món, això algun dia ens ho vam inventar aquí. Doncs bé, és també perquè sapigueu com s'han d'anomenar els programes, els òrgans, els diferents òrgans de la casa. Ja veig que els tabuladors també m'han saltat, però bé. Una altra llista d'aquestes que hem hagut de necessitar són els noms i sigles de les universitats i centres de recerca més importants del món, perquè de vegades no saps com traduir segons quin nom, i no saps fins a quin punt l'has de traduir o no l'has de traduir. Les universitats generalment es tradueixen perquè la paraula universitat doncs és transparent, però després el que ve al darrere, doncs bé, una mica això, per aquest document hi ha una taula, em sembla, fins i tot em sembla que la companya que ho va fer fins i tot va posar l'adreça electrònica de cada universitat, que ja són ganes. Això, si ho volem actualitzar un dia, haurem de repassar totes aquestes adreces electròniques que n'hi pot haver que ja no funcionin. Una altra cosa que ens hem trobat en publicacions, sobretot en les referències bibliogràfiques, curiosament, vull dir curiosament perquè potser no pensaríem que ens ho podem trobar, són les abreviacions dels estats dels Estats Units, perquè es poden escriure de més d'una manera. Fixeu-vos, aquí en tenim tres maneres, i esclar, en les referències bibliogràfiques això s'ha d'unificar. Fixeu-vos que de vegades són detallets molt subtils, però hem d'estar al cas perquè no ens posin l'abreviatura en espanyol o qualsevol cosa rara. Un altre document és la traducció de noms propis a altres llengües en les publicacions de l'Institut d'Estudis Catalans, que això és un document que va interessar molt a la presidència en un moment determinat, que s'havien de fer uns tríptics en tres o quatre llengües i tot això, i que també està beneït per l'oficina d'onomàstica. Aquest també ha passat el control. El que passa és que aquest posem versió provisional perquè encara no l'hem pogut adaptar de format, és a dir, encara no té el format com els altres documents, però en principi ja té el vistiplau. Què més? La grafia del nom de determinats recursos electrònics d'internet. Aquest és un document consensuat entre diferents institucions. Va ser un cas excepcional en què ens vam poder comunicar totes aquestes institucions que veieu aquí i vam poder arribar a un cert consens de com escriure els noms de recursos electrònics. Fixeu-vos, és el nom, no la referència bibliogràfica d'aquest nom. És a dir, Optimot, vam rodona. Nouloteca, vam rodona. Critèria també, escriure-ho amb rodona, sisplau, i amb accent. Però si fem la referència bibliogràfica d'aquest recurs, el posarem en cursiva com tot títol d'obra o de publicació o del que sigui. Nosaltres, no sé si us heu fixat abans en els crèdits, tenim DOI, com Déu mana, tenim un número d'identificador universal com a obra en conjunt, perquè se'ns pugui localitzar on sigui. Bé, doncs aquest document és breu i recull això, recull aquest acord que vam arribar, no? Què havia d'anar en cursiva, què havia d'anar en rodona, etc. Després, els noms científics dels éssers vius és un document que vam elaborar, petició de les seccions de ciències, també està sub judice ara mateix perquè la filològica s'ho volia mirar. Bé, doncs, i també els criteris, de fet són llistes de noms àrabs, de noms propis russos i de noms ucraïnesos i també de noms propis de la regió dels Balcans. Aquestes són pures llistes
que hem hagut d'anar creant a mesura que hem hagut de corregir textos en què apareixin aquests noms. Sempre aquesta llista l'hem sotmesos als especialistes que ens ha recomanat la secció filològica o al membre de la secció filològica corresponent. Vull dir que encara que ho té ara la filològica per donar-nos el vistiplau, nosaltres no actuem mai així gratuïtament si no som especialistes en aquella matèria, si no som entesos, evidentment, ni en rus, ni en ucraïnès, ni en àrab. Per tant, doncs sempre busquem l'especialista que ens pugui assessorar i dir-nos com s'ha de transcriure, doncs li darà aquell nom. En principi, nosaltres som partidaris que si no són textos filològics es faci transcripció simplificada de qualsevol llengua cap al català, no fer coses rares. El Chekhov aquell amb ocellets i coses rares, allò no hi ha ningú que se'n recordi de com, ni on l'ha d'endreçar, ni on l'ha de posar. Hem d'escriure normal, hem d'escriure normal. Més cosetes. Jo haig d'acabar tot aquest? Ui, sí, tot em toca a mi. No, ja estem, no? Ja s'ha acabat el 5. Ah, mira, doncs perfecte. L'apartat 6. Ah, doncs aquest. Què li toca a la Sílvia? El bloc 6 recull els criteris de les col·leccions generals de l'Institut d'Estudis Catalans, els que s'anomenaven fins fa poc, diguéssim, els llibres de color crema. Llavors, si entrem, veureu que hem dividit un document que era força extens en tres parts més una quarta part, un moment, ara ho veureu bé. En tres parts, els elements generals, la part inicial i la part final de les obres i una quarta part que és el nou disseny de les cobertes de les col·leccions generals de l'IEC. D'acord? Llavors, perquè tingueu una mica una idea de l'evolució que han fet els llibres, les cobertes dels llibres fins ara, us he portat una mostra perquè aquesta, en majúscula, no sé si ho veieu gaire bé, però jo us ho explico una mica, en majúscules, tot el títol en majúscula centrat, el color crema amb la coberta, doncs aquest era el disseny tradicional que s'havia fet fins que va arribar el centenari. Arran del centenari es va fer una modificació en el disseny de les col·leccions, tant per fora com per dins, es va actualitzar, es va introduir la caixa alta i baixa en els títols, es va posar negreta, dintre també es va canviar el tipus de lletres, va fer servir una lletra més moderna, la Minion Pro, i actualment, a partir del 2012, el Consell Permanent va aprovar un altre disseny de les cobertes, que és aquest d'aquí, que ja el color crema desapareix, trobem textos de la contracoberta i hi ha uns filets verticals, la informació en comptes de ser a dalt és més aviat a baix, sobre els editors, apareixen imatges, etc. Llavors, tot això és el que està explicat en aquests quatre documents. Sí. De fet, aquests quatre documents, bé, els tres primers, van ser el moll, el nucli de tots aquests criteris que ara tenim. És a dir, els primers criteris que vam elaborar, llavors amb el cap de publicacions que hi havia en aquell moment, en Manuel Pasqual, va ser justament elaborar aquest disseny general per les col·leccions, perquè com que treballàvem, evidentment, amb molts correctors i treballàvem amb moltes impremtes, no ens semblaven, és a dir, semblar-se sí que s'hi semblaven, però quan te'ls miraves de prop veies que no coincidien gens perquè cadascú seguia els seus criteris. Llavors, el moll realment de tots aquests criteris va començar sent això, aquest primer disseny de la col·lecció en si. Haig de continuar jo ara? Sí, no? Bé, aquí s'acaba, per dir-ho així, la doctrina. Llavors, vam pensar que ja que teníem la possibilitat de penjar el que volguéssim, que no hi havia un problema d'espai, com ens passava aquí, etc., doncs que podíem posar altres documents que poguessin ser interessants. I el que hem fet en aquest apartat 7, l'has obert? Sí. L'apartat 7 són, de fet, publicacions relacionades amb la correcció i l'edició de textos. Per exemple, els llibres d'estil, i aquests sí que són llibres d'estil, de les PAU i les PAC, és a dir, de l'elaboració de les proves d'accés a la universitat i de l'elaboració de les proves d'accés als cicles formatius. Això és públic, no és cap secret. És a dir, aquí expliquem, doncs, fem això, expliquem com són aquestes proves i després aspectes relacionats doncs, amb la redacció, amb la correcció, en el procés que se segueix a l'hora d'elaborar les proves, etc etc. No amb la correcció que es fa posteriori quan els alumnes han fet l'examen, sinó amb el que és l'original. Cada any s'actualitzen aquestes proves d'acord amb les coses que hem anat detectant, que hem anat trobant, i es va ampliant això, però l'última edició és la de l'any passat, 2013. Això ho penjarem de seguida. Jo no ho he penjat perquè, això ho vaig acabar fent ahir al vespre, a la nit,
I el document el tenia aquí, per tant, però bé, això ja està fet, és un enllaç, de fet serà un enllaç segurament al portal de publicacions i es podrà consultar tranquil·lament. I a més, l'apartat 7.1.3 són els llibres d'estil de l'ESPAU i de l'ESPAC editats des del 2011, que va ser la primera edició que es va fer. Aquí en aquest document, si hi entrem, és més una curiositat històrica, però bé, si ho voleu saber, tira avall. Sí. Hi ha una fitxa, un disseny de fitxa, de totes les versions de criteris que s'han publicat en relació amb l'ESPAU, per elaborar l'ESPAU. Des dels més senzillets, així amb un canonet i només impresos, i amb coses ja més elaborades. Tant si els hem fet aquí com si s'han fet a fora. Per exemple, a la Universitat Autònoma es van fer aquests que es veieu aquí amb color. Res, són fitxes, només perquè si algú té curiositat històrica sobre això, doncs aquí ho teniu. Teniu recollit. A l'apartat 7.2 tenim les actes de jornades i seminaris que hem fet nosaltres o que hi hem participat com a persones de l'Institut. Les actes, doncs, aquí trobareu totes les actes dels diferents seminaris de correcció de textos. Esperem que també podrem penjar aquestes quartes. I després altres jornades o seminaris en què s'ha treballat i que hi ha doncs, les actes corresponents. Això no és cap problema, són publicacions de l'Institut, remetrem a la publicació, a l'enllaç i ja està, a l'enllaç del portal de publicacions. A l'apartat 7.3 tenim els treballs de divulgació lingüística. Aquí havíem posat justament aquells articles de l'Aina Moll, l'Albert Genel, i després un recull que vam fer del preceptiu de la llengua catalana, perquè sobretot els articles d'Albert Genel que va publicar el diari Avui, jo crec que encara són vàlids, encara són molt, en bona part són vàlids. Penseu que va escriure durant 9 anys l'Albert Giné. Vull dir que, naturalment, els primers anys potser parlava de coses molt senzilletes, d'ortografia i tot això, però després va anar tocant coses de sintaxi que de vegades va bé tornar-hi i reflexionar una mica sobre algun aspecte dels que ells comenta. El problema és que el que s'ha penjat no té índexs analògics, només té un índex cronològic i índex per títol, i això fa que costi molt de trobar la informació en aquest sentit. L'apartat 7.4 són altres publicacions, un altre recull, els reculls de criteris de correcció, editats des del 1992, és a dir, que vam començar el 1992 a fer això, doncs tots els reculls que havíem anat guardant els vam dipositar a l'arxiu de l'Institut i en aquest document també hi ha una fitxa, si l'obres, es pot obrir o no? No, no es pot obrir, no hi ha l'enllaç al document, potser no hi ha l'enllaç al document posat. No, doncs bé, en qualsevol cas, també és això, hi haurà la fitxa de cadascuna d'aquestes versions, veurà la quantitat de versions que hem arribat a fer per anar ampliant aquesta informació. Hi ha també el nombre de pàgines, que us pot donar una mica d'idea de com ha hagut de créixer per força, perquè ho necessitàvem per treballar. I com a segona obra dins d'aquestes altres publicacions hi ha el llibre que es va publicar l'any 2012 sobre els 100 anys de correcció de textos i normalització a l'Institut d'Estudis Catalans, que està penjat a internet i que es pot baixar i s'hi pot accedir. Si teniu curiositat per saber com va funcionar la correcció de textos a l'Institut, doncs des dels inicis, el que vam poder trobar quan vam fer aquest treball. Una cosa curiosa és que, i això em sembla que ho diem a la salutació nostra, a la presentació nostra, el primer corrector va ser l'Emili Vallès, autor també d'un diccionari Pales, un diccionari molt bo, molt ben fet, un diccionari il·lustrat, antic, esclar, ja. Era d'Igualada i la primera correctora va ser la Rosalina Poc, que també era d'Igualada. Ell va entrar l'any 13, em sembla, i ella va entrar l'any 32. Va ser la primera dona que va ser correctora professional a l'Institut. Va ser una cosa que vaig buscar especialment a veure qui havia estat la primera dona que havia pogut, fins aleshores, fins al 32, doncs tot eren homes. Molt bé, a l'apartat 8 et toca tu ja, els enllaços. Ja està, aquí s'acaba l'apartat d'altres publicacions, que bé, que ja dic, això no és doctrinal, però que mira, com que està relacionat amb la nostra feina, doncs si teniu curiositat, doncs mira, sempre podeu saber que hi és i que hi podeu accedir.
Bé, doncs a veure, amb l'apartat 8, que es titula Enllaços a obres de consulta en línia, ara mateix no hi ha informació, però la intenció que tenim és dividir les obres que estan en línia en dos vessants. Un, el que considerem els serveis de correcció de la casa com a corpus normatiu, i l'altre, altres obres de referència que puguin ser útils per la correcció i la traducció. Dins d'aquest segon apartat, doncs, establirem una diferenciació entre diccionaris, manuals, formularis, bases de dades terminològiques i catàlegs bibliogràfics. Llavors, tota aquesta informació s'ha d'anar farcint, hem d'anar introduint-la, però també us demanem que si vosaltres a l'hora de consultar trobeu alguna bibliografia, algun llibre, alguna publicació en línia que detecteu que no tenim nosaltres, doncs que feu servir també l'adreça de contacte, aquesta criteri@iec.cat, per comunicar-nos-ho i així entre tots doncs, anar ampliant doncs, tots aquests enllaços que poden ser d'utilitat per tots. Sí. En principi, no, jo crec que aquí ho hem d'acabar de parlar perquè aquesta és la part que hem treballat menys, però la idea no és fer una cosa exhaustiva, sinó fer allò que els estudiants de l'Autònoma sabeu perfectament, que són les obres de referència general. És a dir, aquí posarem una llista selecta, selecta des del punt de vista professional. És a dir, posarem el portal CIT, per exemple, però no posarem segons quins recursos, no? A la Viquipèdia no. Vull dir que encara que pugui ser discriminador, però és que pensem que aquí ho hem de fer, és a dir, aquí estem parlant des d'un punt de vista professional i poca broma, llavors doncs, posarem allò que realment creguem que s'ho mereix que hi sigui, si no ens ho estalviarem, no direm, no farem una llista negra, però ens ho estalviarem. Molt bé. Ja està. Bé, i l'últim que queda, també així per com a cosa de curiositat, són les activitats formatives, és la informació de les jornades i seminaris que hem organitzat, no les actes, sinó l'acte en si, doncs explicar una mica, ja hem fet unes quantes, no solament seminaris, també hem fet cursos, també estaran aquí recollits, la informació que hàgim pogut guardar, perquè de vegades l'han passat una colla d'anys i ja no tenim gaire informació, però com a mínim deixar notícia, és una mica la història en el fons de les activitats formatives que hem organitzat o en què hem participat més directament en vista a la correcció o la traducció professionals. I l'últim apartat d'activitats formatives és l'acolliment d'estudiant en pràctiques, que a mi em sembla que és important que hi hagi aquest reconeixement de totes les estudiants i els estudiants que han anat passant al llarg dels anys per aquí, tant pel servei editorial com pel servei de correcció lingüística, perquè sempre ens han ajudat molt, sempre ens han facilitat molt les coses i, per exemple, doncs gràcies a un estudiant en pràctiques, amb la Carla Soler, ara podem obrir avui el criteri, perquè ella va preparar molts documents d'aquests, va canviar el format, va fins i tot redactar els davantals, és a dir que és una feina que nosaltres no ens hi podem posar, perquè si hem d'esperar allò a tenir les hores mortes aquelles, doncs mai no les tenim, però si tenim aquesta ajuda extra, doncs segons de quina especialitat venen, si venen de l'Autònoma, per exemple, a corregir. Però si venen d'altres especialitats, més d'humanitats o més de llengües modernes o tot això, que no són estrictament correctors o traductors, llavors sí que els podem proposar de fer feines més d'aquest tipus, que en el fons té molt a veure amb els mitjans actuals i relacionats amb les llengües, evidentment. I em sembla que ja estem, no? No ens queda res més. Ah, queda la intranet. Ja l'has comentat abans. Però bé, ja n'hem parlat abans, són aquests documents molt específics, fins i tot hi haurà un model de factura que no l'hem posat perquè justament ahir me'l van enviar des de gestió econòmica esmenat i no he gosat penjar-lo, dic no fos que algú fes una factura i després no funcionés. Per tant, com que no he tingut temps de mirar-me'l, ja el penjarem, però això sobretot pels col·laboradors que comencen, tenim una referència de com han de fer la factura amb el NIF de l'institut i tot això, doncs encara que sembli una cosa molt banal, però és útil. Però esclar, no és per posar-lo en l'espai obert, un model de factura, i escolti, doncs no, és perquè això és només per l'ús intern nostre. I res més. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, ha estat una exposició molt detallista per part dels dos caps dels serveis de correcció. Això no obstant, pot ser que algú encara vulga preguntar alguna cosa o fer algun comentari o alguna cosa, igual que hem fet abans, donarem també l'opció per si algú té ganes abans. Molt bé. El micro, sí, ja ve.
veure, encara és molt tendre, des de les 8 del matí, un suggeriment que m'ha sortit veient... a veure, és un web que estructura tot un coneixement i l'estructuració aquesta és la inicial. I aquí això ens podrem debatre com s'ha de fer. Però jo crec, lligat potser a les bases de dades internacionals, de normatives, us dono una feina a fer, que ja hi és. Amb tots els criteris, no sé si a la part intranet o on sigui, hi hauria d'haver l'històric dels documents anteriors. I, a veure, sí, sí. Això és molta feina, perquè ai, que no tinc... Però és igual, si no és, com que vosaltres sou, malgrat tot, sou molt actius, encara que no ho podeu fer retrospectivament, a partir d'un moment, quan un nou document el doneu d'alta, i és la versió punt, i jo sé que tu és la punt 7.2.1, perquè no era de... Perquè tota aquesta correlació històrica és el que després aquestes ja, les noves generacions poden extreure el coneixement. Perquè l'ordenació, les majúscules... Si només mira l'últim document, les manies d'aquells de l'institut. Però si veu tota la sèrie diu, sí. Noi, això sí que val... Sí, sí. És un suggeriment. Sí, sí, no, i n'hem parlat amb el cap de recursos digitals, si no hi ha un problema de capacitat dels servidors, això es pot fer, eh? El que passa és que ens haurà d'explicar ell com fer-ho, perquè no us feu un embolic llavors vosaltres amb les diferents versions, perquè clar, nosaltres el que ens interessa a l'hora d'altre dia de corregir és dir, a veure, això com ho hem de fer, no? Doncs ja està, no m'expliquis si fa 5 anys ho fèiem d'una altra manera, però sí que és veritat, guardar aquesta història, encara que ho intentem per exemple amb les majúscules, que amb nota peu de pàgina advertim quan hi ha un canvi entre una versió i una altra, ho advertim, a la següent ja no ho advertim, per tant cada dues versions es perd això. Llavors sí, això en principi en vam parlar, passa que ara per dir-ho així posarem el comptador 0, tot amb data de 3, ja veieu que hi ha dates de l'any passat, que és quan es va penjar el document físicament i que encara no havíem pogut obrir el portal, l'espai web, perdó. Però sí que un cop posem el comptador a zero tots del 3 de juliol del 2014, llavors totes les versions noves que fem a partir d'aquell moment haurem de demanar a veure com s'ha de fer perquè això quedi guardat en algun lloc i com s'hi pot accedir. Però això ens ho ha de dir en Santi Buixac. Però sí. Sí. Ah. Sí, però no sé si, per exemple, si ha de poder accedir des d'aquí o no, això ja no ho sé, això no ho conec, però sí que s'havia pensat en això, però només... que realment qui tingui interès en anar a mirar allò ho pugui anar a buscar, de la mateixa manera que l'arxiu té totes les versions dels criteris, per exemple. El principi general és que la informàtica ho pot fer, doncs per tant els professionals decideixen com volen que sigui el seu web i els informàtics ja ho faran, o sigui, no hi ha d'haver limitació. Ui, molt bé, gràcies. Molt bé. Si no hi ha ningú més que vulga intervenir, podem procedir ja sense modificació d'aquesta taula última que hem tingut a fer la cloenda de l'acte amb la mitja hora de retard a què hem arribat, però en fi, crec que ha estat ben aprofitat el temps de retard. Ah, perdona, quedava alguna... No, m'han passat una nota sobre possibles marcatges de la comunicació telepàtica. Una idea, una altra idea. Bé, doncs, com acaba de dir Josep Maria Mestres, la tasca correctora a l'Institut d'Estudis Catalans s'enceta ara fa un segle, podem dir. Recordeu la data que ha dit, l'any 1913 es va contractar el primer corrector, que era Emili Valles, i des d'aleshores ençà, doncs, aquí estem davant el Servei de Correcció Lingüística de l'Institut d'Estudis Catalans i la Unitat de Correcció del Servei Editorial. Volem ser un referent
a tots els països de llengua catalana. Volem que l'institut, com la institució, l'acadèmia de les humanitats i les ciències de la llengua catalana ho siga realment del tot el domini lingüístic i amb aquest ànim intentem superar les dificultats que ens entrebanquen la nostra tasca, com ara les dificultats pressupostàries que ens fan estar sota mínims. Actualment el servei, quan jo vaig entrar a dirigir-lo, diguem, no fa gaire, crec que ja estàvem en crisi, però aquesta crisi ha anat fent-se més pregona cada volta, i el personal que hi treballa realment ha anat baixant. Sempre podeu sentir-vos satisfets, perquè això significa més feina per als correctors externs i per això aquesta jornada que hem organitzat, i que intentarem que no torni a passar un lapse de temps tan llarg com de l'anterior jornada a l'actual. Bé, en aquest seminari que hem vist avui hem presentat eines que crec que totes us seran útils, començant pel portal de terminologia de ciències i tecnologia, per la pàgina web de la secció filològica, i hem conclòs amb l'espai web Criteria, que hem inaugurat, que és una novetat, i on tindreu materials, crec que d'un abast ampli, i que no obstant es podran anar enriquint, com s'ha apuntat, i que procurarem anar accelerant rebre les benediccions de la secció filològica perquè vaja ampliant-se i sapieu a què atenir-vos en casos de traduccions que molt sovint els qui no ens dediquem a traduir o a corregir sistemàticament, si més no, com feu vosaltres, doncs no ens trobem amb aquests problemes. En fi, i això és el que us volia dir, agrair-vos la vostra assistència, tant presencial aquí com a través del plasma, també, i dels ordinadors dels que ho han fet per streaming, i esperar que siga útil. Ah, i finalment agrair a tot el personal, tant del servei de correcció del servei editorial com de tot el personal del servei de correcció lingüística, la col·laboració i estar presents perquè hagi estat possible aquesta jornada que tanquem avui. I res, gràcies per la vostra assistència, i això ha estat tot.